Coral Memorial. Innovació en columbaris. El sector funerari evoluciona i la incineració està experimentant un increment constant en l'última dècada. A Coral, amb més de 20 anys d'experiència, som líders en la gestió integral de columbaris. Personalitzem els columbaris fins al més mínim detall. Recuperem els espais en desús dels temples religiosos i generem una font d'ingressos pel sosteniment de les parròquies. Oferim diferents modalitats de columbaris amb capacitat per a una, dues o 4 urnes i una àrea comunitària. Columbaris patentats internacionalment amb materials de primera qualitat que aporten elegància i sobrietat. Amb la nostra política d'expansió, estem realitzant 73 nous projectes de columbaris a Espanya. I a Barcelona construirem l'espai més gran d'Europa amb capacitat per a més de 12.000 columbaris i 20.000 urnes. Un projecte que s'amplia amb una vocació de projecció internacional per implementar columbaris per tot el món. Creem i fabriquem urnes exclusives i amb imatges personalitzades. Dissenyem columbaris per custodiar les urnes amb les cendres dels nostres éssers estimats en llocs únics i singulars. Els nostres columbaris s'adapten a l'estètica de les parròquies i no alteren l'activitat ordinària del temple. Coral és la millor elecció per mantenir el record, honrant la memòria amb el màxim respecte en ambients amables i desdramatitzats. Col·laborem amb Catalònia Sacra, per dinamitzar el patrimoni cultural i històric de l'Església a Catalunya. ISCREP, Institut Superior de Ciències Religioses, que promou la formació teològica. I amb la Fundació Pontifícia Escolas Ocorrentes, la fundació de la seva santedat el Papa Francisco, que promou l'educació des de la cultura de la trobada i l'obertura cap als altres, sempre a favor d'una educació universal sense exclosos. Escolas treballa per la integració de tots els alumnes a través d'innovadores propostes tecnològiques, esportives i artístiques. El senyor Manuel Lao Hernández, president de Nortia, i el senyor José María del Corral, president d'Escolas, van presentar al Papa Francisco l'acord de col·laboració de Coral amb la Fundació Escolas Ocorrentes. Coral Memorial. Innovació en columbaris.